La sequera continua amb nosaltres i ara en parlem de la predicció. Les tendències que utilitzem taikometeorologia des de fa 6 anys dels grans centres meteorològics mundials són fiables, no es pot concretar mai tal dia plourà, però sí que pots preveure canvis de temps. Les d'abril no estan resultant fiables. És un fet insòlid, perquè a més totes les tendències indicaven el mateix. No plou ni plourà, però abans contrastem aquestes imatges realment, com dèiem, completament oposades al que està passant aquí. Pedregades insòlites al desert d'Aràbia, amb imatges d'aiguats, d'inundacions, un fet realment increïble. Que hi hagi alguna tempesta no és excepcional, però no pas d'aquesta magnitud. I aquí a Catalunya, pols, sequera, com la que s'enregistrava fa uns dies per la tramuntana, malauradament també amb incendis forestals, a la zona de Roses, vents de 70, 80, 90, fins i tot 110 km per hora a Portbou, sequera total, i el pantà de Sant Ponç. No ens agrada treure massa imatges de pantans perquè ja sabem com estan, però és que cada cop estan més baixos, aquest és el de Sant Ponç. I una imatge curiosa de les precipitacions que han caigut a la ciutat de Barcelona els últims 12 mesos. Haurien d'haver caigut 600 litres i portem encara no 200. Una tercera part. Vegin com el mes de maig de l'any passat va ploure molt poc, també el juny, el juliol. L'agost va ser un mes relativament tempestuós, normal, però la tardor va ser molt seca i també aquesta primavera excepcionalment seca. Anem a la predicció meteorològica. A curt termini tenim aquests ruixats molt locals aquest divendres. Del dissabte sí que pot haver unes tempestes per Ponent, comarques de Lleida, Tarragona, arriba un front, però serà flor d'un dia, perquè a partir de diumenge algun ruixat residual al Pirineu, nord-est, i temperatures cap amunt, i torna l'anticicló. Embassaments ja ho veuen. I a més llarg termini no portem bones notícies. Temperatures que s'enfilaran anormalment elevades, res de pluja, potser algun ruixat al final del període. Això és el que hi ha. Fins aviat.